demana que s'escolti a la gent gran. Francesc, deixem sentir als nostres espectadors el Magnificat de Marc Timona, qui vèiem ara en imatge, compositor català però de gran reconegut prestigi internacional, que ha composat aquest Magnificat per aquesta ocasió.
Aplaudiments tant a dins de la Basílica com a fora. També hem pogut escoltar nosaltres i tota la gent que segueix aquest acte des de fora, aquest Magnificat imponent de Marc Timón.